dubtes enormes, però estem confiats. Som valents i estimem aquesta ciutat. Creiem en la seva gent, creiem en ells. Tenim a més una cosa que jo crec que ens fa molt diferents a totes les altres forces polítiques, que tenim un gran candidat. Tenim un gran candidat, un candidat com cap altre, i aquest candidat no és cap altre que l'alcalde Xavier Trias. President. President de... Gràcies, tu. Gràcies, president de la JNC, president d'Unió de Joves, candidats que us presenteu a les eleccions. Gràcies per fer aquesta festa. Gràcies per convidar-me avui a estar aquí. Gràcies per col·laborar en la campanya. És una campanya molt important, ens hi juguem molt. Aquesta és la veritat, ens hi juguem molt. És un moment important. Fa 4 anys vam guanyar l'alcaldia de Barcelona. Vam governar i hem governat amb 14 regidors. Se'n necessiten 21 per poder governar amb tranquil·litat. Jo crec que hem fet una bona feina. Nosaltres volem que la gent vulgui venir a viure i que digui vull anar a Barcelona perquè és la millor ciutat del món. I ho podem ser. I ho podem ser. És una ciutat ambaixada. És una ciutat admirada. Nosaltres sabem els defectes que tenim i som capaços de corregir-los, però la gent des de fora ens veu com una ciutat puntera, una ciutat referent, on la gent hi vol venir. I aquesta és la nostra força. Però la nostra força és que la gent que viu i treballa aquí se'n surti. I això vol dir que aquesta ciutat ha de ser solvent, això vol dir que aquesta ciutat no ha de fer dèficit, aquesta ciutat ha de tenir capacitat inversora, que hem d'estar a sobre i ajudar especialment a la gent que ho passa malament. Tenim gent que ho passa malament, hem augmentat un 43% la despesa social i hem de tenir molt clar, però molt clar, que sense activitat econòmica no hi ha benestar. I això vol dir ajudar a que la gent trobi feina. A tots, als joves, als que tenen 50 anys també. Però les empreses, l'activitat econòmica, l'heu de fer vosaltres, els joves, la gent de 25, de 30 anys. I això vol dir donar facilitats. L'Ajuntament ha de donar les màximes facilitats. Barcelona és una ciutat que jo sempre dic que té un bon ensenyament, té bones universitats, des de fa uns anys té bona recerca, i hem de ser capaços de convertir aquesta recerca en recerca aplicada i ser capaços de que això creï llocs de treball i activitat econòmica. I això està en les vostres mans. Barcelona té una sort. Nosaltres tenim un tercer sector, un sector non-profit, un sector de gent que treballa pels demés, que genera una gran activitat econòmica. I això ho hem de cultivar. Quan nosaltres invertim un euro en el tercer sector, ells en generen dos. I nosaltres, a més, hem fet una aposta que lliga molt amb la gent jove, que és l'aposta de la revolució del segle XXI, que és les noves tecnologies. Hem de liderar aquesta revolució de les noves tecnologies. I això es fa seguint la capital del mobile, això es fa seguint, a més, nosaltres, la Smart City de referència en el món. Barcelona, capital de Catalunya. Barcelona, capital de l'àrea metropolitana. Quan anem a on anem, nosaltres expliquem que som la capital de Catalunya. I això dona força a Barcelona i això dona força a Catalunya. Nosaltres hem d'estar al costat del president de la Generalitat, del Parlament de Catalunya, pel dret de decidir del nostre poble i ho hem de fer des d'una lleialtat total impulsant això. Nosaltres estendrem la mà a tothom. Volem col·laborar amb tothom per fer un camí conjunts com a capital de Catalunya i pel bé, a més, de la ciutat, dels ciutadans, però pel bé del nostre país. Moltes gràcies.